Hola, aquest vídeo és per explicar-vos en què es comença a concretar coses de la llei de fons agrari. Sabeu que pel 2025 la llei de fons agrari, com que no s'ha pogut organitzar res, se va destinar principalment als ajuts de la sequera, que es pagaran durant el mes d'octubre, i quedarà un remanent que també s'ha d'estudiar a veure en què reprograma per inversions. Però pel 2026 sí que hi ha una part de la llei que parla de successions d'explotacions, o sigui, traspassos d'explotacions de gent que s'ha de jubilar o està jubilada i ho passe a un jove. Llavors, el que s'està pensant és en dues línies dins de les successions, una que seria com a formació, que seria uns 800 euros que es pague per mes mentre aquesta persona gran li traspassa els coneixements i la informació de la seva explotació amb aquest jove, que com a màxim pot ser de 12 mesos d'aquest aprenentatge, i el que fa el transmissor és explicar al jove que rep l'explotació com funciona, com va tot, com funciona la seva explotació agrària, agrícola o ramadera, i es prepari com aquest futur traspàs. I després hi ha un segon bloc d'ajut que ja és el traspàs de l'explotació, on aquest persona gran que traspassa l'explotació perquè s'està jubilant o ja es va jubilar fa anys i ara vol acabar o vol cessar definitivament la seva activitat, doncs traspassi l'explotació amb aquest jove. L'ajut el percep el que plegue, l'abuelo, per entendre'ns, i l'ajut dirà dels 8.250 euros als 55.000 en funció de lo gran que sigui aquesta explotació. Com a mínim l'explotació, per cobrar aquest mínim dels 8.000, ha de tenir una RUT del 15%. La RUT és la viabilitat de l'explotació. Perquè us feu una idea, una RUT del 15%, doncs aproximadament una hectàrea i mitja, 2 hectàrees de fruita, 6-7 hectàrees d'olivera, 2 o 3 hectàrees de vinya, en cereals de reg potser amb 8-10 hectàrees ja és aquest tamany mínim, per poder traspassar, això ho hem de mirar en cada cas que s'hagi aquesta RUT, ha de traspassar a un jove que agafi aquestes hectàrees. Llavors el que transmet aquesta explotació ja no pot continuar fent d'un. Aquí sí que vam preguntar què passava quan aquest agricultor que plegue tenia hectàrees en propietat i arrendades de tercers. Llavors sí que les que són de propietat sí que està obligat a arrendar-les al jove i passar-les al jove, perquè el jove durant 5 anys haurà de portar aquesta explotació, i quan són de tercers, seria ideal aconseguir que passés al jove, però si hi ha alguna finca que no es pot passar, doncs no seria motiu de negació de l'ajut, perquè potser el propietari no vol arrendar amb aquell jove, sinó vol arrendar amb un altre. Clar, sí que la nostra il·lusió fos que aquell propietari, sabeu que estem proposant altres mesures fiscals, perquè quan s'arrendi terra a un jove, aquest propietari que cobra el lloguer, aquest cobrament d'aquests euros estiguen exempts de tributar fiscalment, estiguen exempts. I sabeu que, per exemple, els ecorègims, quan se cobren de l'adult, estan exempts de tributar. Doncs el mateix amb aquests lloguers, quan les finques s'arrenden a joves, a agricultors professionals o prioritaris. Però això és una batalla que tenim en marxa des del 28F i que esperem poder-vos donar bones notícies algun dia. Llavors, el tema de successions sortirà convocat pel 2026, se preveu que es consumirà d'aquesta llei de fons agrari uns 3 milions d'euros, i el que volem és que amb temps ja aneu fent córrer la notícia per dins del sector, per això avui fem aquest vídeo, perquè si hi ha gent gran que està jubilada, que té una explotació i és una mica ja veu que vol plegar i ho vol traspassar, doncs els joves aprofiteu ja per vindre a consultar i tindreu present per quan surti aquesta ajuda poder-la demanar i que no es perdi aquest ajut per traspassar l'explotació. D'acord? Llavors, si veieu que això serà com un maig, no? Si trobem un jove i troba la persona gran que vol plegar, doncs aconseguirem accedir a aquest ajut que hem de mirar d'aprofitar. Per què? Perquè és una manera de mobilitzar les terres i que passin als que realment han de ser els cultivadors i els professionals que porten les explotacions. D'acord? Quan surti, com sempre, us farem un correu electrònic amb tots els detalls ben explicats, amb l'enllaç del tràmit, de com s'ha de fer, etc. Per tant, però sí que creiem oportú avançar una mica perquè començar a preparar o a valorar. D'acord? Vinga, fins a la propera.